L'Aljama. Llocs i llegendes de Castelló. La Pèrgola. Llegenda, el Puccinelli. Tana-rossa, Sant Feliu. Tenia la mirada velada per l'edat, com si constantment les llàgrimes volgueren aflorar dels seus ulls. No obstant això, no hi havia tristesa en ella. Transmetia una il·lusió quasi que impròpia de la seva avançada edat. Caminava a poc, perquè les seues octogenàries cames s'obstinaven en alentir la pressa del seu cor. Llavors, es va creuar amb ella i amb l'instint del galant es va tocar l'ala del seu barret en passar al costat de la jove. Rosita no va poder evitar de fixar-se en ell. No debades, la seva indumentària no deixava ningú indiferent. Vestia pantalons i xupetí color crema, camisa blanca i coronant el seu pèl gris, un canotier, un capell més propi d'altres èpoques. «Senyoreta», va dir galant. Ella va respondre amb mig somriure, i ni una paraula, perquè va saber que l'esperança que va veure en la seva mirada es truncaria uns metres més enllà. La primavera va deixar enrere un hivern que havia estat especialment fred. Per això, Rosa i Francesc aprofitaven les primeres hores de la vesprada per a trobar-se amb el pretext d'eixir a prendre el sol. Ningú sabia que un passeig innocent amb la seva cosina Conxeta era, en realitat, la cita de dos enamorats. Així, mentre Rosa s'anava encapritxant de Francesc, este, perdut d'amor, feia càbales sobre com presentar-se davant el pare de la jove per a demanar la seva mà. Les trobades furtives es proliferaven entre setmana i els dies de festa tots dos acudien a la pèrgola quan hi havia rebella. Allí, en el punt mort dels pretendents que els seus pares l'indicaven, Rosa acceptava algun ball amb Francesc i notava la calor de la seva pell i la força de la seva mà temperant-li l'esquena. Res més, perquè les mirades de la mare de la jove eren tan severes que hagueren fet desistir a qualsevol. Quan sonaven els primers acords de la Goyita cantant Amor de muñecos, Francesc i Rosa es miraven i estava tot dit. Junts giraven al so del cuplet. Se sentien així com aquell Puccinelli i la nineta col·locats en prestatges diferents, sense poder estar junts, però bategant cada minut l'un per l'altre. Era la cançó del moment en aquells anys 20, i encara que Conxeta no feia més que advertir-los que aquell cuplet donava mal averany i que les parelles que el ballaven no acabaven juntes, Rosa i Francesc no creien en aquelles bobades i giraven pensant només a sentir-se i estimar-se tota la vida. «El dissabte a les 6 aniré a ta casa i li diré a ton pare que vull casar-me amb tu, que treballaré fins que em deixi l'alè per a fer-te feliç i que faré el que faça falta per aconseguir la teua mà», va dir Francesc. «Jo també vull cridar que t'estime i poder-te agafar de la mà quan passegem, però saps que mon pare no ho consentirà mai, no permetrà que estiguem junts», va respondre Rosa. Rosa era la filla de don Adolfo, un dels metges més respectats de Castelló, mentre que Francesc va ser deixat en l'hospici i el van criar les monges explicant-li que era fill d'un home tan influent com insensible al fet que la jove de la qual s'havia encapritxat es quedara embarassada. Un escàndol que les famílies van resoldre dipositant el bebè en l'orfenat. Com era de preveure, aquell dissabte no va acabar com Francesc esperava. Don Adolfo el va tractar de mort de fam i encara que el xic va treure a relluir un petit fons que els seus desconeguts pares havien deixat a les monges per a quan ell fora major d'edat, no estava per a romanços. Encara així, Francesc li va arrencar el compromís que si aconseguia una casa, un negoci i 50.000 reals, podria casar-se amb Rosa. Després de l'agra trobada, Francesc, exultant, estava disposat a aconseguir el seu quimèric compromís, però Rosa no parava de plorar. Es van acomiadar asseguts davant de la pèrgola, en el banc en el qual s'havien promès amor etern 1000 vegades, poc abans que ell pujara al tren que el portaria a Barcelona. Allí, Francesc pensava aconseguir suficient capital i prestigi per a fer front al preu que havien fixat per la seva felicitat. «En un any estaré ací, Rosa. Si abans no tens notícies meues, tal dia com avui, espera'm en este banc adornat de querubins i centaures. Vindré vestit per a l'ocasió, vestit clar i canotier,
No portaré flor en el trau perquè tu me la posaràs i junts anirem a veure ton pare. Ens casarem i serem feliços, no com este maleït Puccinelli, va dir Francesc. En un any no aconseguiràs tots estos diners, va respondre ella, plorant a borbollons. Doncs en 2, en 3, si tu m'esperes, tornaré. Barcelona va ser apenes la primera escala del periple de Francesc, que va sentir que a l'Argentina es guanyaven diners fàcilment. L'habilitat i el do de gens del jove el va convertir en un pròsper comerciant, primer a Santa Fe i finalment a Buenos Aires. Cada mes, Francesc escrivia a Rosa cartes d'amor. Les enviava a casa de Conxeta per a sortejar els pares de la jove, però anticipant aquell ardit, don Adolfo va evitar que la seva filla rebera ni una sola d'estes missives. Francesc acumulava fortuna i es va convertir en un dels homes més prestigiosos de la ciutat portenya. Sense resposta de Rosa, a milers de quilòmetres i amb grans negocis, la vida li va anar passant. L'absència de notícies va sumir a Rosa en una profunda tristesa. El 20 d'abril de 1930, complint-se el primer any, ella, amb una rosa a la mà, va esperar pacient davant de la pèrgola el seu estimat. Però no hi va aparèixer, i Rosa volia morir-se. Però van ser justament les bromes de son pare sobre la falta de valentia de Francesc el que va convertir en estoicisme la seva esperança. Cap pretendent va tindre la més mínima oportunitat, fins que don Adolfo li va imposar un marit sense opció o rebuig. Rosa va acceptar les noces, però no va enganyar el pobre home, que va saber des del primer dia que el respectaria, però que mai l'estimaria. Ell va acceptar, però el pas dels anys i la comprensió van fer aflorar l'afecte. Rosa va tindre una sola filla, i esta una preciosa bebè que tenia els ulls i el nom de la seva àvia. A Castelló la vida va anar passant, però Rosa tornava cada any a la seva cita. Cada 20 d'abril, sense que Francesc tornara, Rosa deixava al costat dels querubins d'aquell banc ceràmic una flor i una carta que indicara a Francesc, si arribava, que ella continuava esperant. Però les roses una a una es van marcir. Des de que tinc gust de raó, he acompanyat la meua àvia a este lloc. Ens asseiem juntes en este banc. Ella seguia el seu ritual. Jo jugava i ella mirava constantment al seu voltant, com si esperara algú. Llavors em cantava un antic couplet que a mi em semblava molt trist, sobre un Puccinelli a qui trencaven el cor, i em deia que la maledicció d'esta cançó va canviar la seva vida. Després, quan el sol es ponia, deixava amagada una carta i una rosa. Al principi no vaig entendre res, però quan vaig créixer, la meua àvia em va relatar la seva història. Fa 3 anys, la salut de l'àvia va empitjorar. La seva memòria s'esvaïa, però continuem acudint a la cita. Jo la portava del braç i durant alguns segons l'àvia Rosa mirava esperançada abans de sumir-se en la penombra de l'oblit. Avui, 20 d'abril de 1980, serà el primer que acudiré sola, i l'últim. Rosa va partir cap a l'infinit en pau. Crec que esta carta mai arribarà al seu destinatari, però necessitava complir amb una estranya obligació de justificar que Rosa sempre el va esperar, que mai va deixar d'estimar-lo.